Amb el Casino Monestrol Figuerenc, doncs sempre fem uns actes dedicats a pel·lícules que s'han filmat a l'Empordà. Aquest cop vam tractar la pel·lícula L'última frontera, perquè s'havia filmat a l'Empordà. És una pel·lícula que ara fa 25 anys i tocava molt el tema que crec que avui dia és molt vigent, que és el tema dels refugiats. De moment la cosa va bé, la gent a l'assistència és bona. Ahir mateix a la pel·lícula que vam passar hi havia a prop de 150 persones, que va anar molt bé.